Senyor, no. Doncs mira, sí. Justament tenim dues habitacions lliures perquè ens han cancel·lat una reserva. Sóc el doctor Guerra. He tingut una mena de sensació amb aquesta habitació. Sí, però jo no ho sé encara, hi he de fer una cosa aquí. Només volia saber què és el que havia sentit allà. I com creieu que s'acabarà? Potser que li preguntem al doctor Gertler. Per què ho dius, això? Doctor Gertler, no esperis! Vostè sap alguna cosa, oi? Sap alguna cosa que nosaltres no sabem. Estàs segur que no hi estàs mai, aquí?